Frida Kahlo, una dona original en la vida i en l'art. Frida Kahlo, a Mèxic va néixer i ni la malaltia ni els accidents la van torçar. Amb les celles juntes, amb els colors blaus i les flors i els seus retrats. Frida Kahlo, una dona molt valenta i un artista diferent per recordar.